Molta il·lusió, moltes ganes. Per fer un símil seria com la parella que es casen i estrenen casa, doncs nosaltres, la família castellera de Barcelona, doncs estrenem casa. Amb aquesta il·lusió viuen els castellers de Barcelona els dies previs a l'estrena del seu nou local. Un espai que poc té a veure amb el petit local del carrer Rossend Novàs, on han assajat els darrers 22 anys. Continuen afincats al barri del Clot, però ara en un edifici de quasi 1.400 metres quadrats, amb un espai obert al veïnat i on cada racó de les instal·lacions està pensat específicament per fer castells. La zona, diguem-ne, d'assajos, amb vestidors i la pista pròpiament dit, i es poden arribar a fer castells de 10 pisos d'alçada. Tenim una planta d'administració que podem treballar i poder fer el dia a dia de tota la feina burocràtica que comporta la colla, i una zona d'esbarjo, com és aquesta del bar, que dona unes possibilitats enormes. L'estrena del local també suposa l'inici d'una nova etapa per a la colla, una etapa on fer nous castells i reclutar més castellers es perfilen com els grans reptes. El local nou ha de servir, primer, perquè ens hi sentim còmodes els que ja venim de sempre, i segon, els que no venen de sempre que vinguin perquè vegin que això canvia una mica, hi ha aires frescos, i hi ha més comoditat, hi ha més amplitud, i podrem fer més activitats, més còmodes. Això s'ha d'aprofitar en positiu. Quan tot estigui a punt, en poques setmanes, els castellers ja faran d'aquest local la seva residència habitual. Un bon regal per a aquesta colla, que enguany compleix 37 anys de vida.